Contes clàssics. L'escola negra. En Simundur era el fill d'un granger que vivia en un poble de la Islàndia rural. El poble era tan pobre que no hi havia metge, de manera que, quan el pare d'en Simundur es va posar malalt, no hi havia ningú que el pogués curar. El noi volia ajudar el seu pare desesperadament, però no sabia com. Llavors, un ancià del poble va recordar una vella història d'una escola on es podia aprendre l'art de la curació en un any. Si un home s'estava sota un arbre mort de certa cruïlla a mitjanit, arribava un carruatge negre i el portava a l'escola. La història l'espantava, però en Simundur va mirar el seu pare malalt i no ho va dubtar gens. Va marxar del poble, va buscar la cruïlla i es va esperar sota l'arbre. Al punt de la mitjanit, tal com havia dit l'ancià, va veure venir una llum i un carruatge negre es va parar al seu costat. En Simundur es va agafar bé l'abric i hi va pujar. El carruatge va córrer tota la nit i a l'alba es va aturar davant d'una cova. Dins la cova, unes escales portaven fins a l'interior de la terra. Al fons hi havia una porta molt grossa. En Simundur la va empènyer i es va obrir amb un soroll de frontisses. Darrere hi havia una cambra il·luminada per unes espelmes, unes prestatgeries molt altes plenes de llibres amb les tapes de cuir cobrien les parets. En uns recipients de cristall hi havia plantes i animals que en Simundur no havia vist mai. Una figura molt alta s'estava davant d'una filera d'estudiants. Es tapava la cara amb una caputxa. Què vols? Va preguntar el professor en Simundur amb una veu tan profunda que un calfred li va recórrer l'esquena. Vull ser metge. Si estàs disposat a renunciar a un any de la teva vida, seu aquí. I en Simundur va seure a la punta del banc. Van passar dies i setmanes. En Simundur estudiava molt i aprenia tot el que podia sobre els poders curatius de la naturalesa. Cada nit, quan s'acabava la classe, el professor se n'anava i tancava la porta darrere seu. Ningú més podia sortir d'allà. Això no amoïnava en Simundur, que no pensava en altra cosa que en la malaltia del seu pare i la manera de curar-lo. I un dia ho va descobrir. Amb l'esperança que no fos massa tard, va córrer cap a la porta. Però, com per art de màgia, el professor va aparèixer davant seu. Ningú no sortirà d'aquí fins que s'acabi l'any. I com sabré que s'acaba? El professor li va assenyalar un rellotge de sorra. Quan tota la sorra del rellotge hagi caigut. Però l'últim estudiant d'arribar a la porta s'haurà de quedar aquí per sempre. Des d'aquell moment, en Simundur no podia apretar la vista del rellotge. Cada gra de sorra que queia l'acostava més a la llibertat o a quedar atrapat allà eternament. Un dia, durant la classe, en Simundur li va caure el llibre. Quan es va ajupir a recollir-lo, va alçar la vista i va veure l'interior de la caputxa del professor. Era negre com una gola de llop i dos ulls penetrants brillaven com dues brases. Ara el noi sabia que el seu professor era el diable en persona. Quan ja s'acostava l'últim dia de l'any, en Simundur va elaborar un pla. Ell era el més jove i menut de tots els estudiants i sabia que no correria tant com els altres, de manera que hauria de rumiar alguna cosa. Mentre els seus companys dormien, en Simundur va tallar alguns fils de la seva capa amb un ganivet. L'endemà va caure l'últim gra de sorra del rellotge i el professor va tancar el llibre. La porta es va obrir i va deixar entrar la llum del sol. Els estudiants van córrer cap a la sortida i en Simundur, tal com es temia, va quedar endarrerit. Quan s'acostava cap a la porta, va veure que era l'últim estudiant. Ara ets meu! No, miri, n'hi ha un altre. La llum del sol projectava la seva ombra a la paret del fons. Quan el professor es va girar a comprovar-ho, en Simundur se'n va escapolir. La capa descosida es va trencar i el noi va pujar les escales corrent cap a la càlida llum del sol. En Simundur va caminar dia i nit cap al seu poble, recollint herbes i plantes que podien curar el seu pare. Quan va arribar a la granja i va veure que el seu pare encara era viu, es va posar molt content. Va aplicar el que havia pres per curar-lo i al cap de pocs dies ja llauraven els camps junts. A partir d'aquell dia, en Simundur va fer de metge de tots els habitants del poble que li van estar molt agraïts. Però es preguntaven per què, quan brillava el sol, en Simundur no feia mai ombra. No s'imaginaven que havia quedat tancada per sempre més, treballant sense descans a l'escola negra.